Gràcies per haver vingut a aquesta convocatòria de la Unió de Periodistes Valencians, així a la nostra seu, amb el lema Stop Killing Journalists. Gràcies a totes les persones també que s'han adherit al nostre manifest, a títol individual i a títol també col·lectiu. I ara anem a passar a llegir el nostre manifest. Per desgràcia, quan convocàvem la manifestació, la convocatòria que estem fent ara, en la pancarta posarem més de 40 periodistes assassinats i, ja sabeu, són més de 60, no? En només uns dies la xifra no fa més que créixer i creix cada dia, i per això creiem que és tan important, no? Conscienciar-nos del que està passant. Sense més dilació passo ja a llegir el manifest. Pel dret a informar en Palestina i Israel, Stop Killing Journalists. La Unió de Periodistes Valencians, com a representants dels i les professionals de la comunicació i el periodisme valencià, pilar fonamental de qualsevol democràcia moderna, vol manifestar la seva profunda preocupació davant de la situació crítica que estan patint els periodistes i treballadors dels mitjans de comunicació que cobreixen el conflicte en la Franja de Gaza i els territoris ocupats de Cisjordània i Israel, una situació que no sols amenaça el dret a la informació, sinó que atempta contra la vida de qui la du a terme. Més d'un mes després de l'inici de l'escalada bèl·lica del conflicte, la Unió de Periodistes vol expressar la seva condemna davant els fets i les declaracions que ataquen directament l'exercici de la premsa lliure. La nostra preocupació és creixent després de que l'Estat d'Israel anunciara el 27 d'octubre que no garanteix la seguretat dels periodistes i que els alts dirigents del govern sionista hagin endurit en els últims dies els discursos que criminalitzen els professionals dels mitjans, als quals consideren terroristes. Els treballadors i treballadores dels mitjans de comunicació s'han convertit en un blanc de guerra, objectiu d'amenaces i persecucions que afecten també les seues famílies pel simple fet de fer el seu treball, informar. La preocupació es manifesta clarament en la dramàtica xifra de persones que ha mort en l'exercici de les seues funcions com a comunicadors i comunicadores. Segons Reporters Sense Fronteres, des del 7 d'octubre, més de 60 periodistes, fotoperiodistes i camerògrafs han sigut assassinats mentre tractaven d'informar o després d'haver donat testimoni dels crims i atacs comesos a Palestina per Israel. La xifra, per desgràcia, no fa més que augmentar dia rere dia i molts altres estan ferits o desapareguts. Cap altre conflicte en temps moderns havia resultat tan letal per al col·lectiu al qual representem en un període tan curt de temps. Suposa més d'un treballador de mitjans de comunicació mort cada dia i un incompliment flagrant de la Convenció de Ginebra, que en l'article 79 estableix que els periodistes en zones de guerra han de ser tractats com a civils i protegits com a tal, sempre que no participen en les hostilitats. Contravindre aquest article suposa un crim de guerra. A més, els bombardejos han destruït total o parcialment 50 locals i instal·lacions que allotjaven mitjans de comunicació a la regió i l'accés de mitjans estrangers a la Franja de Gaza segueix prohibit per Israel. També observem que la comunicació amb Gaza, com l'accés a internet, amb freqüència no és possible, la qual cosa viola el dret humà fonamental a buscar, rebre i difondre informació i idees a través de qualsevol mitjà i sense importar les fronteres. Tot això ha convertit a la zona, com ja sabeu, en un forat negre informatiu. És per tot això que la situació ens apel·la directament com a periodistes compromesos i compromeses amb els drets humans i amb la consciència que és precisament en aquests espais i moments convulsos on el risc a la barbàrie, la injustícia i la impunitat amenacen amb destruir-ho tot al seu pas. On més necessaris són els ulls, les oïdes i les veus dels periodistes, fotoperiodistes i càmeres per a veure, escoltar i informar. Així que des de la Unió de Periodistes i obrint el manifest a entitats i associacions col·laboradores, exigim a l'exèrcit israelià que garantisca la seguretat dels periodistes que estan treballant a la Franja de Gaza i permeta entrada a la premsa internacional, respectant així el dret a la informació i complint amb la legislació internacional de la qual Israel és signant des de 1951. Amb això exigim també la fi de la censura i la desinformació organitzada. És en els racons de l'ocult, fora de l'escrutini públic, on es cometen els pitjors crims, aquells en els quals la veritat queda sepultada per l'oblit. D'altra banda, exhortem també als responsables de mitjans de comunicació espanyols a garantir una cobertura del conflicte digna i rigorosa, amb veus plurals i expertes, sense sensacionalismes, respectuosa i compromesa amb els drets humans i especialment els dels menors,
que combata la islamofòbia i l'antisemitisme, s'allunya del discurs de l'odi i de les faules i garantisca informació veraç sobre el context i la història del conflicte. I ja finalment mostrem la nostra solidaritat amb els familiars i amics de les persones assassinades i especialment amb els més de 60 periodistes, fotoperiodistes i càmeres que han pagat amb les seues vides l'exercici d'un dret que hauria d'haver sigut respectat pels contendents, el dret a la informació. Moltes gràcies.